Hola, benvinguts a esta nova cita en l'Espai l'Entrevista. Avui contem amb una convidada que ha estat protagonista i continua estant, que sempre ha estat al peu del canó durant aquesta pandèmia. És la regidora de Sanitat i Polítiques Saludables de l'Ajuntament de Gandia, Edubina Gil. Benvinguda a esta casa. Moltes gràcies. Una qüestió, ara que, primer que res, ara que comencem a tindre ja unes millors dades i que veguem una miqueta ja més junt tot això amb el que hem passat, per a vostè quin ha sigut el moment més dur de la pandèmia? Doncs és la primera etapa de la pandèmia, sabe? La primera etapa quan va començar la pandèmia, donat que, primer, que a nivell hospitalari, a nivell sanitari, era una pandèmia nova, que no se sabia molt bé com actuar, i després que en aquest moment es va pillar desprevistos de materials adequats i la dificultat de trobar-ne, no?, per a, d'alguna manera, salvaguardar, sobretot els sanitaris, que jo al primer moment vaig tindre clar que tenien que treballar per a que els sanitaris tinguin el material suficient i aquells col·lectius que estaven a primera línia, com policies locals o policies nacionals o la Guàrdia Civil i aquelles persones que estan posant botigues, que estaven venent en els supermercats, que havien de tindre aquest material imprescindible i que i després pues, trobar això, trobar on trobar aquest material per a salvaguardar-los. I després ja també, primer, després la població de gent major, que teníem un gran problema d'evitar que entraren les residències i en els centres de gent gran, com havia passat en altres municipis, que va ser tremendo, va ser que faltaren moltes persones i va ser molt dur. I, per tant, evitar això, no?, que es contagiaren els centres, les residències també, i, per tant, intentar que tingueren també els materials. La primera etapa va ser complicada per això, perquè ni tenia el que serien els professionals mèdics les eines per a saber contractar ben bé la malaltia i nosaltres tampoc no teníem els materials necessaris per a protegir-nos contra aquesta malaltia. I aquí va ser un moment dur perquè no havia subministre en el mercat per a trobar-ho i tots anàvem buscant i tots anàvem d'alguna manera, no sé, portant-nos uns als altres el material per tal de que tingueren els nostres col·lectius, sobretot els sanitaris, que tingueren la protecció. I, bueno, i la veritat que, per altra banda, sí que van tenir la resposta de la ciutadania que es va col·laborar perquè, com l'altre dia es reconeixia en aquest acte que va fer des de l'Ajuntament de Gandia, a tots aquells sectors que havien col·laborat perquè des del primer moment es van ficar a disposició tant empreses com, en aquest cas, col·lectius privats, COSINT, se van fer delantals i bates per a la UCI de bosses de fem, se van estar fent manguitos per a que tingueren protecció, mentre els sanitaris se van estar confeccionant mascaretes, o sigui, que hi ha molts col·lectius que van treballar. Però això per a mi va ser el primer moment, i després també el moment en què nosaltres vam tindre, com sabeu, en la platja, però a nivell d'oci nocturn, que és el cas que va ser d'alguna manera que va difondre tant el virus, perquè estava una persona que tenia molts contactes i havia estat en molts espais i que va fer que confinaren també tot Gandia en un moment que s'havia treballat molt en un pla de contingència per la platja, que s'havia treballat moltíssim perquè estiguera tot listo per a poder tindre la gent com tots els anys, i això també va ser un cop molt, molt fort per a Gandia, que ens confinaren i que, clar, que aquestes poblacions no pogueren vindre, que no pogueren tindre, en aquest cas, les persones que normalment ens visiten. Això també és un moment difícil que van també superar, jo crec que molt bé, treballant-ho molt bé des de Salut Pública i Atenció Primària i des de l'hospital, que es va fer un esforç titànic perquè era difícil ara pues, poder localitzar a tot i fer el rastreig com calia. Això dels moments per a mi van ser els més complicats. Sí, perquè ens va pillar en ple estiu, en plena temporada turística, i vam veure ahir molt afectats com dies per aixe, després d'aixòs plans de contingència. Ara, després d'aixem el son, en aquestes noves xifres que cada dia estan millorant, estem en un moment de respiro i ja pareix que ja ens mantindrem així, gràcies sobretot també a la vacunació. Efectivament, jo crec que la vacunació ha sigut bàsica, La vacunació és el 100%, per això jo avui vull recomanar a totes les persones que es vacunen. Aquelles persones que encara no estan vacunades han de fer un esforç, no solament per elles, sinó per tota la ciutadania. O sigui, perquè s'ha vist i el resultat de la situació que tenim ara és gràcies a les vacunes. A partir de les vacunes, veig que ja no tenim més contagis que teníem. Quan una persona es contagia és molt més suau, no acaba en el que seria com abans en un tema mateix de funció, de morir. O sigui, que la vacuna ha sigut bàsica i essencial. Per això, tot i que bueno, les xifres que tinguem, pues, que a nivell de Gandia són que per exemple, pues, hem tingut un 73%, igual que en l'àrea de salut, de persones vacunades, que estem en 58.110 en 52 vacunats,
i tenim un 11% encara només en la primera dosis. Però i la resta que ens queda, que estem parlant que som una població de 75.798 habitants més o menys, la resta seria necessari pues, poder-la complir-la. Sí que és veritat que n'hi ha l'edat dels xocotets, que ahir tindríem que llevar-los d'aquest percentatge, sí. O sigui que realment tampoc no ens queda tant, però sí que és fer una crida des d'ací i tant a nivell també de comarca en la mateixa línia, també estem parlant que estem també en un 73%, són 130.195 persones les que estan vacunades i també un 11% de persones en la primera vacuna només, però sí que hi ha que fer aquest esforç per a intentar que, en aquest cas, baixar el que és la incidència acumulada. Estem parlant que la Comunitat Valenciana està en un 41,33 d'incidència acumulada i el que és a nivell de departament estem en un 44,03 i Gandia en un 39,58. O sigui que estem parlant de que estem en Gandia està en aquest moment encara molt bé. O sigui, ara haurem d'esperar aquests dies que estem una mica a l'espera de veure la setmana que ve la fira quins són els resultats, però la situació hospitalària és molt bona. Com sabeu, continuem amb 2 persones en la UCI i 6 persones en planta, que en aquests moments, o sigui, que la veritat que no n'hi ha pressió hospitalària, n'hi ha pressió per altra banda, perquè n'hi ha, en aquest cas, en aquests moments, tot aquest retard que ha hagut, perquè s'ha tingut que treballar més en el tema de la Covid-19, que ara ha fet que pues, les llistes d'espera o les persones que estan ahí se ficaran en una situació complicada, que ara s'ha de mirar a veure com se pot això mateix ficar al dia, i estan treballant des de l'hospital per a fer-ho això, que es puga, i també el tema d'obrir les consultes a nivell presencial, que és una cosa molt demandada, és veritat, per la ciutadania, en el que centre d'atenció primària ja retornen la seva normalitat. Jo crec que una vegada en aquestes xifres que estem tenint, pues, que aviat se podrà reprender. I, bueno, com saps, pues, n'hi ha tota una sèrie, en aquest cas, pues, després vos deixaré, que sabeu que s'ha ficat per a que les persones se puguen vacunar. En els centres de salut pues, s'han fet uns horaris especials, tant en Beniopa, en Corea, en El Grau, en Oliva, en Tavernes, en Virreguard, en Ador i Castelló de Rugat. I, per exemple, cada un, pues, dimarts i divendres en Beniopa de 13 a 14.30, i dissabtes també de 11 a 13, en Corea dimarts i divendres de 13 a 14.30, i dissabtes de 11 a 13 hores, en El Grau dimarts i dijous de 13 a 15 hores, dimecres de 18 a 20 hores, en Oliva també dimarts i dijous de 12 a 14 hores i dimarts per la vesprada de 9 a 20 hores, Tavernes la mateixa línia, dimecres de 8.30 a 20 hores, dissabtes de 9 a 13, dimarts i dijous en Bellreguard de 12.30 a 13.30, dissabtes de 11 a 12, a dos de dilluns a divendres de 14 a 15, de 9 a 20, és també, i que s'hi ha rugat dimecres de 12 a 14.30 i dissabtes de 12 a 13 hores. O sigui que realment el ventall que s'ha fet, que estan donant-se d'horaris, o sigui que aquella persona, que és difícil que ens agafin tots els horaris ara en l'entrevista, però sí que poden cridar al seu centre de salut, preguntar quin dia vacunen, i perfecte, i poden anar i presentar-se sense cap problema si es vacunarà. Per què aquesta insistència per part del departament? Pues perquè l'ho he comentat abans. La garantia mateix de la situació que tenim ara de quasi normalitat és gràcies a la vacuna. O sigui, que les persones que s'ho lleven del cap, que no és, és perquè el virus està ahí encara i estarà per molt temps. Jo crec que hem d'habituar-nos i per això hem de seguir les normes, les pautes que ens estan dient, i sobretot el tema de la vacunació és fonamental. Parlem d'aquesta vacunació, quina importància ha tingut que el Departament de Salut, bueno, la Generalitat, la Conselleria de Sanitat, habilitara, per exemple, així en el Departament de Salut, 6 centres habilitats per a que gent pugui vacunar-se, perquè això ha sigut el que ha fet tan ràpid, ha sigut possible tan ràpid aquesta vacunació i que arribem al 73%, com digues, de població vacunada. Així molt important, perquè ha abarcat per totes les persones i en qualsevol horari. Sí, sí, efectivament. Ha sigut molt important i l'altre dia parlant en la cap d'atenció primària, no? En Rosa Andrés, pues ella ens comentava en la mateixa línia que, bueno, tiene esos espais, no? I tiene la col·laboració de l'Ajuntament de Gandia, en les persones de protecció civil, els informadors que els han ajudat en tot moment, ha sigut essencial per a ells, no? Sobretot els primers moments, quan hi havia unes vacunacions massives, com va ser primer en els mestres. Jo crec que l'experiència primer en els mestres que es va fer en els docents, de que anaren allí, que se'ls convocava, va ser una miqueta pues, el punt d'eixida, no? per a veure com se podia fer, com se podia agilitzar, i a partir d'ahir pues, ja va millorar el sistema i aquesta facilitat de tindre els sanitaris, de tindre uns sanitaris que han tingut en tot moment pues,
l'atenció, no?, de aquelles persones que anaven en por, aquelles persones que no tenien clar, no?, de parlar-los, de tindre una metgessa allí que t'atenia i si tenies algun dubte te'l solventava. Jo crec que això ha sigut bàsic per a aquesta vacunació. Per tant, la idea en aquest moment va ser que a millor de buscar uns espais que poguera ser accessible per a la ciutadania i que si fora conegut i que tinguera per lo menos pues, els requeriments que necessitaven, pues, que 15 minuts d'espera que tenies que estar quan te posaven la vacuna, pues, tinguera un espai que siguera còmode i que la gent es trobara bé. Crec que ha sigut bàsic, però sobretot també ja dic que els sanitaris que en qualsevol moment t'han atès, han tingut la paciència d'explicar-ho a aquella persona que anava molt nerviosa, perquè hi ha persona que ha anat molt nerviosa perquè, bueno, perquè tenia seues preocupacions o perquè tenia algun tipus de malaltia, quan li han explicat, o aquelles persones que feien una consulta i no era possible, però li diuen no la vacunem ara, però ara consultarem i mirarem quan pot vindre. Crec que això ha sigut essencial. I ara, pues, en aquest moment, pues, el que ens demanen el sector sanitari, ens demanen des de l'hospital i atenció primària i salut pública, és que es vacune la gent. O sigui, jo quan vull que es va dir, mira, vaig a la ràdio, dic, voleu alguna cosa, algun missatge, que, i m'ha dit, sobretot que es vacunen, que la gent vagi a vacunar. O sigui, encara estan preocupats els sanitaris per aquest percentatge que no s'ha vacunat encara, i aquest percentatge és molt important per a aquesta prevenció, perquè de vegades quan una persona, quan no es vacuna, pues aquella persona quan agafa el virus, pues aquella persona sense voler contagia moltes persones al seu voltant, ¿vale? I per tant no només per ella, sinó per la resta, i perquè fem una immunitat de grup que és essencial per a que la societat puga marxar. Hem de comentar que afecta aquesta malaltia a tots els sectors. Han tingut un moment que han tingut l'economia completament aturada, no, degut a que m'ha estat confinat, i això no pot passar de nou. I per a que no passi, pues, hem de fer tots un xocotet d'esforç. I aquest, que quan tinguin dubtes, ells vagin, perquè se'ls solventarà per part de la metgessa, que sempre està responsable, quan abans d'entres en consulta, de preguntar-te que no tinguin cap problema si tens algun tipus d'intolerància o algun tipus de malaltia. Sobretot, fixa't, les persones amb càncer van ser de les primeres que es van vacunar. O sigui, que aquest sector que no implica el que tingués una situació d'algun tipus de malaltia que pugués ficar-te la vacuna. I després també el que estem comentant, que hi ha persones que les fan reacció, hi ha tres que sí, altres que no, però cada un, pues, clar, depèn de cada persona. Però això també, jo comentava, quan vacunem els xiquets menuts, no? Quan vacunem els xiquets menuts, sempre hi ha xiquet que té calentureta, li fan que li donem apiretal, ja tenen una reacció. El que passa que sí, són menuts i només en recordem, però hi ha una reacció a la vacuna que en uns xiquets és més forta i altres xiquets que no passen res, però hi ha alguns que estan un dia, que estan un poquet de moixos, que estan... Pues això és el mateix, no? I ara també, quan es parla també de la vacuna recordatori, doncs pues, també en els menús també hi ha una vacuna de recordatori. Com sabeu, quan li fiquem els menús, després a tant de temps, pues, tenim que anar a fer aquest recordatori. Doncs també, pues, una vegada establert per activitats sanitàries, jo crec que aquells sectors més vulnerables i que són els majors s'haurà de ficar, i jo crec que no han de tindre tampoc cap reticència, jo crec que han de mirar-la com una normalitat, igual que es vacunem ara quan ve la grip i cada any ens la fiquem ja sense cap problema i sense consultar ni res, totes les persones, pues jo crec que el tema de la Covid serà el mateix. Ens hem d'habituar-nos a que haurem de vacunar-nos i, bueno, cada vegada, pues, com ens farem, ja, com sabeu, passava també una miqueta en mosquitigre. Els primers anys de mosquitigre, la pica de mosquit era tremenda, que ens feia ahir a persones que se li feien ara una pica de mosquitigre, pues, tens un roixet, tens un poquet, això, millor un migdia, un dia, però després se te'n va de seguida, o sea, perquè ja ens han fet d'alguna manera immunes, anem immunitzant-nos. I també, pues, en la mateixa línia, jo crec que la Covid passarà el mateix. I gràcies a aquesta vacunació, Liduvina, hem passat el primer cap de setmana en unes restriccions més lleugeres, no han desaparegut per complet, però unes restriccions més lleugeres. Creus que era imprescindible ja per intentar reactivar l'economia i la vida social? Sí, jo crec que la societat ja ho necessitava. Realment, doncs, estaven molt cansades i també, pues, hi havia sectors que encara no havien pogut començar. I hi ha sectors dels que depèn moltíssima gent que estan treballant i que, bueno, o estaven en ERTE o estaven ja en situacions ja molt complicades, o empreses, moltes empreses també no han pogut resistir i han tingut que tancar, que aquesta és la tristor, no?, d'empreses que s'ha costat molt d'obrir i que en aquests moments, pues, no han pogut tornar a obrir, i per això en aquest moment era ja important reactivar-se. I jo crec que mantenint una miqueta lo que la normativa
esta resolució de 8 d'octubre que ha tret la conselleria, pues en alguna manera lo que ve també a dir-nos que és la ciutadania s'ha d'adotar-se les mesures per evitar, d'alguna manera, generar riscos. O sigui, el que ens demana també des d'aquesta normativa és que, bueno, encara que ja hem obert, però d'alguna manera cada ciutadà és responsable de tindre molta cura, no? O sigui, que molt bé, doncs podem anar de dir de festa, podem tenir una festa, però hem de saber en tot moment, val, pues que quan ens toca, si estem en aquest cas menjant i asseguts, pues que tenim que estar, podem estar sense la mascareta, però després si ens alcem a ballar i estem ballant, hem de ficar mascareta. O sigui, aquestes cosetes hem de tindre-les en compte. Per què? Pues perquè el virus encara està ahí. I en aquest moment encara està en un percentatge de risc perquè estem parlant que encara hi ha una població que no s'ha vacunat. I per tant sempre tenim en un risc de que pugui haver una persona que no estigui vacunada. En algunes comunitats s'ha demanat, en aquest cas, el certificat Covid per a poder entrar en sales de ball i ho fan per això, perquè hi ha una persona que no s'ha vacunat i que una persona que no estigui vacunada en una sala de ball, fixeu el que podria provocar, si contagiara a totes les persones, encara que seria menys el contagi, però sí que genera un treball tremendo, perquè és persones que a mi ho tenen que ingressar-les, que tenen que estar o que tenen que estar en casa, que no poden anar a treballar, jo crec que això... Per tant, és important en aquest moment, pues, el que diu aquesta resolució és molt bé. Bueno, obrim, deixem que s'obriguin els espais, podem ballar, podem els aforaments, pues, ja podem estar al 100%, com estan en el que seria menys en espais tancats, que és un 80% per a tema esportiu, que sabeu, però que recuperem ja aquests aforaments, però hem de tenir molta cura personal també cada un, de saber mateix que si estem, si no es menja, pues sempre teatres, cinemes i tot, pues el 100%. Si se menja, pues ja que deixar un seient buit al costat. O sigui, totes aquestes cosetes hem de complir-les per evitar pues, tornar a una situació que no voldríem. Claro. I en aquesta responsabilitat de cadascú que està en l'ús de la mascareta, ja no sols perquè la gent es pensa millor que en la via pública no és necessari, però sí, continua sent necessari, no obligatori, però sí necessari, sobretot quan no se pot mantenir les distàncies, consideres que l'ús de la mascareta serà ja vingut per a quedar-se? Canviarem aquests hàbits, a lo millor també, que teníem, que ens hem acostumat a lo millor a quan se'ns saludem no besar-nos tant. Això es quedarà? Es permaneixerà els pròxims anys? Jo crec que la mascareta trigarem en llevar-nos-la, però que està comentant que ara el que dius que el que és en espai a l'aire lliure es recomana el que dius l'ús de la mascareta, però sí que es diu que quan no s'hi puga mantenir aquest distanciament, i en espais que n'hi ha ja molta gent, estem parlant, per exemple, com l'altre dia a la fira, per la fira dintre de les recintes ferials demanava l'ús de la mascareta, perquè, pues, perquè estàvem molt a prop en les cues de les persones i no podíem mantenir aquesta distància de 2,5 metres. I, per tant, en aquest moment, pues, el que es diu, bueno, pues, si no n'hi ha gent, per exemple, avui ara jo venia, estava comentant que no hi havia gent al carrer, però, pues, bueno, haver pogut anar sense mascareta, però si entro ja en un espai o si m'assopeguen gent, pues, he de ficar-me la mascareta, no? Entonces, jo crec que jo soc una gran defensora de la mascareta. Jo sé que a moltes persones es resulta molt insuportable, realment. Però la realitat és que l'ús de la mascareta ha afavorit moltíssim, entes, de que moltíssima gent no es contagiara, ha sigut possible que moltíssima gent no es contagiara. Jo que he estat des del primer dia al carrer, tots els dies, en tal, he portat sempre mascareta, si recordeu, inclús al principi portava doble mascareta, perquè pensava que era bàsic, no? Per a no contagiar-nos, era bàsic l'ús de la mascareta. Entonces, en aquests moments, jo dic sempre, jo dic, crec que hem de poder no utilitzar-la, sobretot en aquests espais on no hi ha gent, que poden no, però sempre que n'hi hagi gent, jo sóc del parer de recomanar-la de que es porte. I crec que és un hàbit que inclús pues, en algunes coses ens ha beneficiat. Segur, hem tingut menys grips que tenim a 3 anys. He tingut, si recordeu, normalment en la que època invernal sempre teníem grips, teníem molta gent, sempre els hospitals, els centres de salut plens, no? I està i no. O sigui, entonces, per què? Pues perquè la mascareta ens ha protegit. I en altres països és un ús quan una persona es constipa o està, de ficar-se aquesta persona a la mascareta, no que és de més aparten d'ell, no? I que en aquest moment també es recomana pues, això, que les recomanacions higièniques són el tema de no tossir, si tossim, de ficar-nos la, no ficar la mà, ficar el colze, de no tocar-nos els ulls i la cara en aquesta mà. Entonces, aquestes recomanacions continuen, igual que el tema de l'utilització de llevar-se les mans, l'ús del gel, aquesta normativa continua encara en vigor i jo crec que això, que haurem de
d'acostumar-nos a aquelles persones que tenen una problemàtica sanitària, que són vulnerables per algun tipus de respiratori, pues estan exentes, però també ho han estat des del primer moment. Però jo sí que recomano, sempre que puguem, l'utilització de la mascareta de moment. Una cosa és que ja a millor dintre de mig any pues es considera ja superada totalment el que és la Covid-19 i ja puguem d'alguna manera reduir l'ús perquè tinguem més població vacunada també. Jo crec que això seria lo important, que si arribarem a ser, pues, si no pot ser 100%, un 99,9% seria lo ideal, i a partir d'ahí sí que a lo millor pues, ja es relaxa més l'ús de la mascareta. Pues nosaltres, donant exemple, estem així i la portem encara estem en aquest espai tancat. Comentaves, Liduvina, que de moment estem a l'espera pues, un poc també que passen aquests 14 dies que puguen hi haure contagis sobre la celebració de la fira i festes. La celebració de les falles en Gandia va ser la prova, es va constatar que es poden fer festes en restriccions i en mesures perquè no va eixir cap repunt i han sigut molt estrictes en les falles i s'ha vist com, no, com les festes no eren incompatibles en la pandèmia. Efectivament, jo crec que pues, ahir les falles van donar, jo crec, un exemple, no?, de com es fan les coses bé, igual que ha passat en els centres educatius quan se van reiniciar les classes, no?, el control per part dels professors, dels mestres, dels directors, dels centres, dels equips directius de control d'accés dels xiquets, de com les classes, com entraven. Però el mateix va passar en falles, com tu vas dir, el tema de complir les normatives, el tema dels aforaments, de que cada taula pues, mantenir-lo de les 10 persones per taula, el que ells foren el mateix grup cada dia, el que tingueren, que se prenguera nota d'aquelles persones que anaven a dinar, que anaven a sopar, quan se feien les activitats, jo crec que va ser essencial. I com tu comentes, pues, va ser d'una manera pues, l'eixida, no?, per a dir, bueno, ja estem tornant a una normalitat. I el que comentava abans, que complim una la normativa, que bueno, pues, a vegades pues, molesta una miqueta. Per exemple, estem parlant, per exemple, dels fumadors. El fumador en aquest moment està super restringit, que sabeu, no es pot fumar en terrasses, no es pot fumar pel carrer, es ho fa difícil, però el que diu, quan no pots tenir una distància de 2,5 metres, pues no pots fumar, perquè l'altra persona està inhalant el teu fum, mateix està d'alguna manera inhalant la teva respiració. Per tant, això és tema, si es fem complir, que crec que és fastidiós, però realment, si es fem complir, pues evitem que hagi aquest contagi. Per tant, en falles, jo crec que totes, en aquest cas, he de felicitar-los perquè ho van treballar molt bé, tenien els plans de contingència previstos, i tots els grups molt controlats i en cap moment, en qualsevol moment que haurien tingut un brot, s'haurien pogut de seguida fer el rastreig perquè teníem quines persones estaven. Igual que el tema cultural també ha sigut molt bo que totes les activitats culturals, perquè en tot moment, que sabeu, quan s'entrava l'aforament era controlat, se prenia nota, els telèfons, i no han tingut cap brot. Per tant, que aquesta cultura, com estem parlant, i aquesta festa es pot fer sempre que tinguem controlat, m'entens? Quines persones, com estan sentades, pues com ara diguem, pues l'ús de la barra. Avui dia ja pot estar-se en la barra, però dic, bueno, encara que estigues en la barra, però manté la distància d'una persona a l'altra, perquè si en aquest moment estàs consumint en barra i no portes mascareta, pues per almenys pues, tinguis la distància d'un metre i mig de la persona en barra perquè no pugues, perquè estàs consumint i estàs sense mascareta i sense voler, quan parlem o quan estem menjant, sempre exhalem. Vale? I clar, en qualsevol moment pot ser o menjar o algo que pugui fer que ens contagiem. Per tant, és només canviar una miqueta els hàbits i jo crec que Gandia ho ha fet molt bé. O sigui, la ciutat de Gandia, tant el que seria en les falles com ara en la fira, s'ha comportat molt bé. Hem de parlar, com sabeu, que hem tingut menys incidències que en altres anys de fira, que els espais que han estat controlats, totes les persones pues, respectaven per entrar, la cua, els aforaments, o sigui que han donat una demostració dins, en aquest cas, de responsabilitat. I sobretot també s'ha vist, inclús en la neteja dels carrers, no?, molt més nets, o sigui, no han tingut, jo estava preocupada, en la realitat, per el tema del botelló, que estava donant-se en altres ciutats, i el tema de no tindre l'horari de restrictiu que teníem fins a la una, com sabeu, el confinament a la una, que la gent tenia que retirar-se, i a l'obrir-se això, pues, tenia la meva preocupació de que poguérem tenir botellons,
i no, no ha sigut destina, o sigui que, que ha estat molt, ja dic, molt bé dintre de la situació, i jo crec pues, això, que hem donat un exemple, perquè a vegades ara estan així, ahir en la televisió també, pues, tant municipi, primera volta que s'han fet de festes a Madrid, crec que, diu, no, pues, Gandia ja ho hem fet, ja ho hem fet aquestes festes en tota normalitat, i jo crec que hem sigut un model per a copiar molts municipis de com s'han fet les coses. Sí, és la manera de constatar que poden fer-se plans, el Consell de Sanitat avalava aquest plan de contingència per a la Fira de Festes que va fer l'Ajuntament de Gandia, però també, Lidovina, abans de concloure, volia centrar-me en el sector sanitari. Els professionals sanitaris han fet un esforç titànic, sobretot en aquesta segona fase. Creus que a la ciutadania li ha faltat empatia en els professionals? Perquè en un primer moment vam eixir a aplaudir als balcons, però en aquesta segona fase més, on ja anàvem un poc, no normalitzant-se perquè l'incidència encara estava ahí, però sí que la gent ha sigut molt crítica en la falta d'atenció presencial en els centres de salut. Vam passar d'aplaudir als balcons a un poc criticar això. Creus que ha faltat aquesta empatia o aquesta solidaritat en els professionals que tant d'esforç van fer? Sí, el que està passant una miqueta és que, clar, un dia, quan tornem a la normalitat, clar, una persona pues, que entén, diu, bueno, pues, jo estic vacunat i els metges també estan vacunats perquè no puc tindre l'assistència del meu metge presencial. No hi és la realitat. Però és que, clar, encara els metges encara estan fent seguiments de rastrejos, encara estan treballant en aquesta línia. I, clar, el tema d'atenció telefònica, bueno, que és un tema que a millor en una part ha vingut per a quedar-se, perquè la realitat, que sabeu que si mirem els programes de la televisió, publicitats que es fan, que ja estan en que els metges t'atenga en la tablet i estàs escoltant el teu metge mateix i estan venent això com una primícia, no del sector privat de la sanitat. Per tant, hem de tornar tal volta, pues, en tornarem d'alguna manera d'anar a aquesta assistència a distància, perquè ha vingut, jo crec que d'alguna manera, per a quedar-se. Però sí que és cert, com tu dius, que la ciutadania, com deia jo abans, clar, bueno, pues ja hi ha una normalitat, ja estem vacunats, perquè el metge de capçalera no em pot veure, no? O sigui, és un tema que es pregunta moltíssima gent. Jo crec que en aquest moment, lo que des de la Conselleria de Sanitat han sigut molt cautos, segur que han dit, doncs pues, anem a esperar, anem a veure, però jo crec que a partir d'ara sí que s'ha que ja han de retornar a aquesta presencialitat. És cert també, per altra banda, que el tema de la pandèmia ha provocat moltíssimes llistes d'espera, que ja estava en un sector de la sanitat, que en algunes especialitats, com sabeu, que tenia molta demanda i ja estava col·lapsat. Una miqueta estem parlant, per exemple, de tema de la visió, no? d'operacions de catarates, en el tema d'operacions que no són urgents de traumatologia, perquè aquelles coses urgents es fan. I, per exemple, el tema de càncer s'ha treballat sempre, sempre ha continuat, inclús en pandèmia. Però n'hi ha altres especialitats que sí, que en aquest moment la pandèmia ha provocat unes llistes d'espera que les persones, quan tens el dolor o te molesta, no han tens perquè no t'atenen. I jo crec que en aquest moment al sector sanitari li toca que puguen recuperar els sanitaris, perquè la situació és que, clar, la mancança de sanitaris en aquest moment que es va donar, pues, continua estant ahí, continua estant en un sector molt ajustat i, per exemple, necessitats mateixes de poder donar eixida resposta a les necessitats de la ciutadania. Com tant, per exemple, estem parlant, per exemple, venia a Passeu dels Jocs, que més es quedava per telèfon i que havia més queixes a qui en corresponda, perquè nosaltres demanem sempre d'alguna manera al centre d'atenció primària i a l'hospital que mos comigui quan hi ha una pregunta o quan hi ha una queixa que mos expliquin què passa. I, per exemple, jo veig que és un ambulatori que està molt saturat, o sigui, està molt saturat de targetes sanitàries, o sigui, estan més de 38.000, con lo qual és un espai que necessita en aquests moments d'aquesta ampliació. Això que es donarà quan estigui al centre de Reus de Corella. Per tant, allí d'alguna manera llevarà pressió a aquest centre que en aquests moments està realment col·lapsat de targetes sanitàries, perquè ha anat absorbint zona a zona. Per tant, pensem que quan estigui Reus de Corella això se va notar moltíssim. Jo crec que l'obra va bé, per tant, esperem que va en un avançament d'obra de 8 mesos. La inauguració era en maig del 2023, però ja dic, més abans, doncs jo crec que l'any que ve podrà estar el centre, i això sí que farà que es millori molt l'atenció d'aquest espai, que és on han tingut més que és de la ciutadania. I el que tu dius, jo sí que demano a les persones que tinguin paciència, perquè quan no és una urgència, sí que és cert
que podem esperar-nos. Quan és una urgència, quan una persona es troba mal, hem d'atendre-la de seguida, això està claríssim, no? Però sí que tinc que tenir una miqueta de paciència perquè encara pues, no s'ha retornat tots els servicis com cal, que es retornaran, jo crec que molt aviat ja, o sigui, jo crec que en un moment ja la conselleria està treballant en aquesta línia i bueno, quan hi ha alguna problemàtica, pues, bueno, que ens ho comuniquen perquè de seguida nosaltres parlem en atenció primària i en l'hospital que ens atenen, d'aquí depenen tots els centres de salut i es procuren pues, solventar-ho. Però sí que en aquests moments el que t'ho dic, jo demano a la ciutadania una miqueta de paciència perquè jo crec que en poquet pues, es reprendrà aquesta situació de normalitat en la dotació que és necessari de metges perquè s'ha quedat molt constrenyit el que és el sistema sanitari perquè bueno, també hem tingut pèrdues de molta gent, de molts sanitaris en la pandèmia i bueno, també hi ha molts trasllats o persones que estan en casa que no han pogut retornar a treballar perquè hi ha persones que la Covid l'afecta de tal manera que no han pogut tornar a la seva activitat normal i això pues, ha fet que de molts centres sanitaris estiguin molt tocats però bueno, la conselleria ho té clar, jo crec que això sap que ha de reprendre això en força, fent en aquest cas si fa falta concerts per a poder donar resposta a les llistes d'espera. Pues esperem que a poc a poc torni aquesta normalitat també en els centres de salut, en els sanitaris que han patit molt, però sobretot també aquesta incidència que ara tenim en un 39%, comentaves en la ciutat de Gandia, continua la baixa gràcies a la vacunació, que continua en marxa, que recordem que continua en marxa, sense cita en tots els centres de salut, i que a poc a poc pues, disfrutem d'aquesta nova normalitat o normalitat millorada que diuen alguns. Moltes gràcies. Lidovina Gil, gràcies per acompanyar-nos i gràcies sobretot per mantenir-nos sempre informats de tot el que passa en l'evolució de la pandèmia. Gràcies a vosaltres per la vostra informació al llarg de la pandèmia que ha sigut vital i bàsic per la ciutadania. Pues moltes gràcies per seguir-nos, per continuar així. Esperem la pròxima setmana en aquest espai de l'entrevista en Teresa Fort i en Radio Gandia Ser.